Avui comença el termini d'inscripció de professors interins per al curs que ve. En aplicació de la Llei de Protecció de Menors, els mestres i professors han de demostrar que no han estat condemnats per abusos sexuals. De sindicats com l'Estei recomanen als afiliats emplenar la casella que autoritza l'administració a accedir a les dades perquè és més senzill que haver de portar el certificat, però estan en desacord amb les formes. Que s'envien les informacions concretes de les persones concretes a la Conselleria d'Educació. No tot el col·lectiu ha de passar per mateix sedàs. De la Conselleria d'Educació expliquen que si bé és cert que són dades sensibles, també ho és que l'objectiu és protegir la infància en la màxima contundència. Ara els interins i més tard els funcionaris realment puguin dir, han de donar la informació sobre aquesta qüestió. Per tant, nosaltres pensem que això és l'aplicació estricta de la llei i, a més, nosaltres aplaudim aquesta iniciativa. Crec que és una bona mesura de protecció a la infància. A més de vetllar per la protecció de la infància, d'educació també volen potenciar la forma professional, sobretot la de grau superior. Per això han preparat dues jornades, a Inca i Felanitx, per donar a conèixer les opcions de l'AFP als futurs alumnes. Que l'AFP és més actual, està més en contacte amb l'empresa, amb el món laboral, s'hi adapta més. De fet, recordem que el grau d'ocupabilitat dels alumnes de formació professional, especialment els de grau superior, és molt elevada. Durant les jornades, els futurs alumnes podran conèixer de primera mà les opcions de formació professional de la comarca.